Convergència i Unió el que expressa i el que representa és els riscos. Els riscos de molta gent d'esquerres, de molta gent progressista, de molta gent treballadora que aquest país tiri enrere. De fet, aquest és un missatge adreçat. Aquests missatges, aquestes 10 raons, són adreçades a aquest electorat d'esquerres que es pot abstenir, que està resignat, perquè creiem que avui l'abstenció és el risc de que acabin pagant, que continuïn pagant justos per pecadors i que ens trobem a Catalunya en un escenari com a l'Estat, com a Europa, de retallades socials.